Ja, per començar, la paraula repetició, ja, normalment vol dir repeticions. Jo ho he traduït per repeticions. Però repeticions, en francès, també pot ser l'assaig, un assaig d'un espectacle. O una lliçó de suport. Bueno, té diversos sentits que d'alguna manera hi són aquí dintre, ficats. A més, una altra cosa. El primer poema a traduir es diu poem. Poem, en plural. Aleshores, i el que vull pensar és que les estrofes d'aquest poema són com poemes independents. I, efectivament, es poden llegir com a poemes independents. Aquest poema, segons tinc entès, aquests quatre fragments, és el primer que va escriure del llibre Repetición. Realment comencem una mica pel començament. No és ben bé el primer poema que has dit abans, però és bastant del començament. Com ho llegim primer en francès i després en català? Començo en català, començo en català. Aquí ja veureu que hi ha els alexandrins, saben? Però els alexandrins també ens hem de situar en el context francès. El Paul Éluard, segur que amb tot el que havia llegit i tota la tradició que té darrere, els alexandrins li sortien d'una manera natural. Estic absolutament persuadit, com passa amb bastants poetes. El cor a l'arbre sols. Perdó, vaig tallant, Quan dic alexandrins, no vull dir alexandrins a la Racine, Són alexandrins, són poemes de 12 síl·labes en què l'assessora cal buscar-la. El cor a l'arbre sols havíeu d'acollir-lo. Somriure i riure, riure i pau d'ultrasentit. Vençut i vencedor i lluminós, pur com un àngel, amb un vers al cel, amb els arbres. Volia fer una petita... Faré moltes incisos, però crec que és interessant per veure la traducció, el problema que té. Això de la pau d'ultrasentit. Aquest poema està traduït per Foix. I Foix diu d'ultres... Com ho diu? D'ultraseny. D'ultraseny. És a dir, sentir, efectivament, el sentit comú, el seny, és una de les... un dels sentits de la paraula sentit, justament, però en té més. Aleshores, jo he volgut posar altre sentit perquè diria que moltes de les excepcions existeixen en català. Si poso ultraseny, es desvies una miqueta, o fas ja una lectura precisa del que és això. En aquest cas ho he pogut fer, en altres casos... Lluny gemega una vella que lluitar voldria i que no pot, jacent al caire del monticle. I sia miserable el cel o transparent, no la pots veure sense estimar-la. Aquí no puc deixar de veure això de la vella, ja sent el caire del monticle, un quadre de Eugeni Rousseau, però segurament no té res a veure, no? Cadascú té la seva lectura. Els dies com dits que repleguen les falanges. Les flors s'han assecat, les llavors s'han perdut. La canícula espera les potents gelades. Aquest és el meu. A l'ull del pobre mort, decorar porcellanes, una música, braços blancs nus, els vents amb els ocells es coneixen, el cel. Le cœur sur l'arbre, vous n'aviez qu'à le cueillir. Sourire et rire, rire et douceur, votre sens. Vaincu, vainqueur et lumineux, pur comme un ange. Haut vers le ciel avec les arbres. Au loin, geinte une belle qui voudrait lutter, qui ne peut, couchée au pied de la colline. Et que le ciel soit misérable, transparent, on ne peut la voir sans l'aimer. Les jours comme des doigts, repliant leurs phalanges. Les fleurs sont desséchées, les graines sont perdues. La canicule attend, les grandes gelées blanches, à l'œil du pauvre mort, peindre les porcelaines. Une musique, bras blancs tout nus, les vents et les oiseaux s'unissent, le ciel change.